Val, hi ha algú que li vingui? Perfecte. Buenas tardes. Quiero dirigirme a usted, porque el poder lo tienen ustedes ahora mismo y lo que yo he oído sobre la Ley de Seguridad Ciudadana es terrible. Míreme, tengo 62 años. Fumo hace 42 años. Tengo mis macetas en el jardín. Usted antes pedía respeto. No sé lo que algo le molestaba y pedía respeto. Yo le digo a usted, ¿por qué su partido no respeta mi derecho a seguir teniendo mis plantas en el jardín? Le agradezco la pregunta y sobre todo la sinceridad. Decirle que yo o mi partido no tenemos el poder. En estos momentos gobernamos en España porque la mayoría absoluta de españoles así lo han decidido. Eso no es tener el poder, sino que es en estos momentos estar gobernando el país, ¿no? Pero usted entenderá que lo que no se puede hacer es gobernar para cada persona en particular y legislar para cada individuo catalán o español, sino que tiene que haber unas normas generales para que se haga un buen uso también de esta droga. Y, por lo tanto, si usted hace un buen uso, me parece estupendo, pero entenderá que no puede haber una ley para usted, sino que tiene que haber una ley para los 47 millones de españoles. Hagan un buen uso como usted o hagan un mal uso como tanta gente hay. Por lo tanto, decirle que gobernar es lo que tiene. A veces hay gente que estará más contenta y a veces habrá gente que no estará tan contenta. Pero hay que hacerlo para todo el mundo por igual. No se puede hacer una norma específica para usted, que usted es una persona responsable. Pero entenderá que hay mucha gente que no es así de responsable y que eso conlleva, vuelvo a decir, y no me cansaré de decirlo porque así lo creo, conlleva riesgos también para la salud. Y por lo tanto, como esa es nuestra opinión y en estos momentos tenemos la responsabilidad y la obligación de gobernar en España, pues así estamos haciéndolo. Gracias. Venguin. Hola. Lamentablemente, a lo mejor para ti, la pregunta sigue siendo para ti, Eva, del Partido Popular. Yo soy de Underground TV. Y tenía dos cosas a preguntarte. Por un lado, me ha sorprendido durante tu exposición, todo el rato te dirigías a que no era un problema social, que no era de vuestro, sino que era nuestro. Pero es que nosotros precisamente, o sea, vosotros se supone que tenéis que ser la voz de nosotros, el pueblo. Y nosotros precisamente somos esa sociedad, esa parte que sí que buscamos esa regulación, ¿no? Y por otro lado, me gustaría que te pusieras en el lado frívolo, es decir, tú consideras que la marihuana es una droga con unos efectos secundarios, bla, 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 todo lo que has llegado a decir. Pero me gustaría que te pusieras desde el punto de vista frívolo y que dijeras sinceramente qué opinas sobre el beneficio que habría en el caso de que se acabara regularizando, ¿no? se acabe regulando y todos los puestos de trabajo que habrían. El ingreso económico por parte del IVA. Esto sería un buen ingreso, ¿no?, para todos y, al fin y al cabo, salir de los problemas que hay en la sociedad hoy en día. Me gustaría que comentaras un poco. Moltes gràcies. No digas lamentablemente, yo estoy encantada que me hagáis preguntas. Lo único que sí que os he dicho es que me tengo que marchar y no tardaré mucho, ¿no? Entonces pediría o que las agrupéis o que me las hagáis llegar de cualquier manera, pero estoy encantada de que me dirijáis la mayoría de las preguntas, ¿no? Decirte que me ponga en el lado frívolo, yo creo que no me tengo que poner en ningún lado. O sea, yo estoy donde estoy porque 500.000 catalanes han decidido que yo sea diputada en el Parlamento de Cataluña del Partido Popular y, por lo tanto... ¿Perdone? Sí, pero sin despreciar a 500.000 catalanes. ¿Verdad que no lo vais a despreciar? ¿Verdad que no los vais a despreciar? Todo el respeto. A esos catalanes o a otros catalanes. Todos somos catalanes. Pero resulta que esos han decidido votar al Partido Popular. Entonces, yo no me voy a poner en ningún otro lado porque no debo ponerme y porque no creo que sea mi función. Tú dices, bueno, es que en el caso de que se legalizara o despenalizara, se crearían muchos puestos de trabajo. Hombre, bueno, según cómo lo mires. ¿Que habría a lo mejor más gente enferma? Pues a lo mejor también. ¿Que eso tendría un coste? Pues a lo mejor también, no lo sé. Es que no lo sé.
Es que no lo sé, yo no tengo que ponerme, no he venido aquí a hacer un papel frívolo, ni mucho menos. He venido aquí a deciros lo que yo y mi partido pensamos. Yo lamento si a alguien pues, no le gusta, pero creo que la sinceridad con la que estoy hablando deberíais un poco, algunos, respetarla un poco más, pero simplemente decirte que yo no voy a hacer ningún papel que no me corresponda, ¿no? Y por tanto, si crees tú o creéis algunos de vosotros que eso sería bueno porque se crearían más puestos de trabajo, hombre, yo no creo que en estos momentos haya que utilizar esas herramientas para crear puestos de trabajo. Se están utilizando otras y se están creando puestos de trabajo. Val, ja. A banda dels llocs de treball, segur que la companya també volia fer-te referència a què passa amb el narcotràfic, amb les màfies i amb tot el que s'amaga al mercat negre, no? El fet que una substància no estigui regulada, com bé sabràs, doncs, amaga molts perills. Ho dic per anar anotant preguntes. Companys, hi ha més persones que tinguin preguntes al Partit Popular perquè les faríem totes seguides i llavors ella tindrà l'oportunitat de respondre-les. La meva ja la tenim, no? Hola. Jo ho veig bastant senzill, no? És a dir, jo entenc que hi hagi unes preocupacions, sobretot a nivell de salut pública, entenc que el Partit Popular tingui preocupació per als riscos associats al consum, però el que no entenc és que després de que hagi fracassat d'aquesta manera tan estrepitosa la prohibició i el prohibicionisme, de que països impulsors d'aquest prohibicionisme com els Estats Units a dia d'avui estiguin fent un retrocés i estiguin plantejant mecanismes de regulació i de legalització, doncs no entenc com el Partit Popular en el govern decideix optar novament per una mesura repressiva i que treballa no plantejant una incidència amb l'usuari o plantejant un escenari de diàleg, sinó que treballa a través d'una llei. És a dir, a mi el que m'està xocant és això, no és la preocupació que jo entenc que hi pugui ser, i entenc que el cànnabis té uns riscos, sinó és el mecanisme de treball, sinó que torna a ser una altra vegada apretar els tornillos i per nosaltres és un retrocés. Jo entenc que no és la manera. Martín. Sí, yo también te voy a plantear una pregunta, Eva, porque sin entrar en los argumentos del peligro, los peligros, el uso responsable e irresponsable, aquí todo el mundo coincidimos en que el cannabis tiene riesgos y que no es inocuo. Pero evidentemente la manera de gestionar la planta puede incrementar o disminuir esos riesgos. Entonces, en el País Vasco el Partido Popular preside una ponencia resultado de una votación por unanimidad de una resolución en la cual se dice que hay una situación de inseguridad jurídica por falta de una regulación adecuada. En Cataluña, por lo que yo sé, también participáis de un consenso sobre la necesidad de regular todo esto. Sin embargo, en estos momentos, en el Parlamento español, el Partido Popular no nos quiere recibir. Tenemos solicitada una comparecencia. El presidente de la Comisión Mixta de Drogas, Llamazares, de Izquierda Unida, tiene solicitado desde hace casi un año nuestra comparecencia y el Partido Popular se niega. Nos consta que dentro del Partido Popular hay diferentes posturas. Me consta que dentro del Partido Popular hay usuarios de cannabis que quieren cambiar la situación. Entonces la pregunta es si el Partido Popular de Cataluña estaría dispuesto a ayudarnos a entablar de una vez un diálogo constructivo con el Partido Popular a nivel de España, porque no llegamos a ninguna parte sencillamente porque no conseguimos ni siquiera hablar. Entonces la pregunta es, ¿nos ayudarías a eso? Porque me parece que no todo el mundo en tu partido piensa de la misma manera y me gustaría un compromiso, igual que han adquirido tus compañeros en el País Vasco, para trasladar esto a un lugar donde, como te digo, llamamos a la puerta desde hace años y nos dicen que no quieren ni oírnos. Entonces, mi pregunta es esa, si os mojaríais, por favor, porque si no vamos a dar un salto atrás de 30 años. Y yo creo que hay mucha gente en tu partido que coincide en esa posición y bueno, sin más, no me enrollo más. Bueno, empezaré por el principio, que ahora no me acuerdo bien. Había una chica aquí. Sí. Bueno, pues entonces empezaré por el segundo, que creo que estava por aquí sentado, que decía que després de veure nosaltres, potser, és que no veig el nom, aquí, després de veure nosaltres com segurament en altres països ha fracassat el prohibicionisme, com és que fem una llei, suposo que has plantejat una mica, la conclusió de la teva pregunta era aquesta.
Primer, que hagi fracassat el prohibicionisme en d'altres països, doncs segurament és degut a la forma com s'ha dut a terme, no? Però nosaltres, primer, aquesta llei no és una llei exclusivament per a aquest tema que estem avui parlant. És una llei de seguretat ciutadana que en parla i que abarca, com us podeu imaginar, transversalment qualsevol problema, moltíssims. Perquè de seguretat ciutadana podeu entendre que aquí entra un munt de qüestions. Però aquesta llei no ha sortit de la xistera del ministre d'avui per demà, sinó que és una llei que ha estat llargament debatuda i que encara ho serà més quan entri i hi hagi el tràmit parlamentari. I en aquest procés parlamentari, tots els grups parlamentaris, inclòs el Partit Popular d'Espanya, esmenaran i retocaran aquesta llei, presentaran esmenes, es negociaran i el que finalment s'aprovi serà segurament molt diferent del que s'ha presentat inicialment. Però per què fem una llei? Doncs perquè aquestes coses es fan d'aquesta manera en una democràcia com la nostra, perquè no es pot fer d'una altra manera. Ara, que tu em diguis és que hi ha d'haver-hi consens, diàleg, evidentment, però amb associacions com la vostra, amb entitats, amb associacions de veïns, amb persones que us afecta aquest tema i també amb persones que teòricament no els hi afecta, amb polítics, amb tothom, amb experts, amb metges, amb tothom. I això s'ha fet i això s'està fent. Després el noi que no recordo ben bé, em sembla que deia que si esto no se había hecho era porque no queríamos perder votos. Me parece que la parte final de tu intervención ha ido en este sentido. No estoy de acuerdo en absoluto. Te voy a decir más. En estos momentos, hace pocos meses se presentó, no sé si fue por parte de Esquerra Republicana o por parte de Izquierda Unida en el Parlamento Español, se presentó una moción precisamente para despenalizar el uso de este tipo de drogas y esa moción creo que fue rechazada con el 92% de los votos del Parlamento Español. Partido Popular, Partido Socialista, Convergencia y Unió, UPyD y demás partidos con representación parlamentaria, ¿no? Pero que se me ha olvidado comentar. No, pero que estamos hablando de una gran mayoría. Es que claro, yo en esta sala puedo parecer... No, acabo. En esta sala puedo parecer extraterrestre, pero de verdad no lo soy. Y creo, claro, no, es que resulta que lo que te estoy diciendo, hace pocos meses el Parlamento Español, el 92% dijeron lo que os estoy diciendo. Entonces, yo respeto vuestra opinión, faltaría más. Por eso he venido, porque os respeto. Lo que se me ha olvidado comentar antes, para los que parece que los extraterrestres seamos nosotros, es que durante miles de años de consumo de marihuana no ha habido muertes. No hay muertes demostradas. De alcohol, ¿cuántas muertes hay cada año en el mundo entero? En Estados Unidos hay 500.000 muertes. Pero coincidirás. Por tabaco. Debería coincidir con que la marihuana ha de estar prohibida. Deberíamos prohibir el alcohol y el tabaco. Partido político que se pone a prohibir, a cultivar, o sea, tabaco, el vino, el amau, la estrella Damm, el whisky, todo eso. A ver si la Áñiga Artigulo va a salir a brindar en el fin de año con agua. Por favor, es que es una hipocresía total, porque está demostradísimo. Y eso, quien quiera obviarlo es que no tiene sentido. Y para acabar, Martina, esto que me decías de que habéis intentado llamar muchas veces y no lo habéis conseguido, de verdad, yo me ofrezco a ayudaros, pero es que no creo que eso sea así. Como tú decías, hay una ponencia, hay una comisión en el Congreso Español que precisamente está tratando de estos temas en donde están interviniendo asociaciones como la vuestra. Entonces, si vosotros no habéis podido intervenir todavía, pues no sé, a lo mejor es una cuestión de plazos, que antes decía alguien que el Parlamento de Cataluña es muy lento en los trámites, pues el Parlamento Español, ni os quiero explicar, también es muy lento en comparecencias, en comisiones y demás, pero están compareciendo expertos, asociaciones, entidades como vosotros. Entonces, si queréis, yo me pongo e intento pues, que podáis entrar lo antes posible, pero en absoluto creáis, porque asociaciones como la vuestra, te digo, me consta, y además es que lo sé, porque como os imagináis, pues en estos días, sabiendo que venía este debate, pues he averiguado y he intentado informarme del tema, y en la Comisión Nacional están compareciendo asociaciones y entidades como la vuestra, porque creo y creemos que sois los que sabéis del tema y tenéis mucho que decir, y nosotros tenemos la obligación de escucharos, porque como antes decía esta chica que debe estar por aquí y tal, vosotros representáis, somos nosotros los políticos
políticos somos la representación vuestra y por lo tanto nos interesa mucho vuestra opinión. A partir de ahí nosotros legislaremos como creamos que debemos hacerlo, porque esa también es nuestra obligación. Pero en cualquier caso, y para acabar, y lo siento, me tengo que marchar, pero me ofrezco de verdad a venir otro día o me enviáis preguntas o me llamáis o no sé, o venís un día al Parlamento de Cataluña y hablamos allí personalmente, cosa que ya hemos hecho con algunos de vosotros, ¿no? Pero para acabar, vuelvo a decir, ante todos vosotros y ante las cámaras estas que están grabando todo el debate, yo me ofrezco esta misma semana a ponerme en contacto con el Grupo Parlamentario Popular en el Congreso y pedirles que podáis comparecer lo antes posible. A mí me has dejado. Perdón, he preguntado si había más para tener. Sí, estaba yo diciendo. Primero de todo, disculpa si mi gesto de cara te ha molestado, ¿vale? Para cuando estabas hablando, lo siento mucho. Pensaba que podía poner los gestos que quisiera, que no había ningún problema, pero bueno, visto lo tanto. Entonces, bueno, yo creo que si realmente os preocuparais tanto por nuestra salud como abogas, ¿no? Porque la marihuana es mala y tal, realmente, como ha dicho nuestro compañero, prohibiríais el tabaco y prohibiríais el alcohol, sobre todo el alcohol, porque está demostrado con estudios que han hecho en Londres, que no lo ha hecho cualquier persona, ni cualquier individuo, ni yo fumándome un porro, que dicen que el alcohol es la droga más dañina por encima incluso de que la heroína y la cocaína. Entonces, es muy fácil fijarse en los informes y papelitos que nos interesan, ¿vale? Y descartar todos los demás. Pero hay muchísimos informes que hablan, por ejemplo, también podríamos mirar Holanda, que es un país donde está regularizado la venta. Puede estar mejor regularizada o peor regularizada, en eso no vamos a entrar. Pero el consumo en sus ciudadanos es el consumo más bajo o de los más bajos de la Unión Europea. Y es legal su compra, ¿vale? Entonces, yo creo que deberían dejar de criminalizarnos tanto como lo hacen, ¿vale? Dejar de decir que estamos a la altura de otras drogas, porque es una droga blanda, o yo no la consideraría droga. Si usted no considerara el vino como una droga, yo la marihuana tampoco la voy a considerar nunca como una droga. Luego, sobre lo de Esquerra Republicana, fue Esquerra Republicana quien presentó el proyecto en las Cortes. El 92% votó que no, es verdad, sí, tienes razón. Pero estaba mal planteada la pregunta. Si se explica toda la información, puede parecer una cosa. Si se explica solo la parte de información que interesa, puede parecer otra totalmente lo contrario. Es decir, Esquerra presentó ese proyecto y lo presentó mal. Por cositas que pasaron, ¿vale? No lo hicieron todo lo bien que tuvieron que hacerlo. Pero seguramente si ese proyecto se hubiera presentado de otra manera, seguramente más del 50% de la sala hubiera apoyado ese proyecto. Muchas gracias y le vuelvo a repetir. Disculpe por mi gesto de cara. Li agraïm a l'Eva la seva assistència, s'hi ha d'anar marxant. Continuem amb el debat i hi ha com... Tranquil·la. Rebràs un correu nostre, però amb la petició del Martín. Gràcies, Eva. Ens quedarem amb aquest compromís i el perseguirem, Martín, jo t'ajudo. En tot cas, això, continuem amb el debat perquè tenim parlamentaris aquí, teniu preguntes segur vosaltres, jo en tinc bastantes aquí. Algú té ganes de fer-la personalment? Doncs vinguin. Hola, buenas. La meva pregunta anava per Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Sobretot, les dues heu parlat d'aquest protocol de transport, inclús de cultiu. Tu, Begoña, has dit que competencialment podrem. M'agradaria saber quines estratègies preveuen, perquè la seguretat ciutadana és un tema estatal. L'Alba ha dit que també pensant en protocols amb la Fiscalia. També m'agradaria saber quines vies penseu per solucionar això, perquè des de l'EU no sé com ho podreu fer. Gràcies. N'hi ha unes quantes i així ja les anem englobant totes. Si a les persones o a unes quantes, jo crec que a molts de nosaltres ens preocupa bastant el fet que aquí es vulgui regular sobre unes competències que finalment, abans fèieu referència, cultiu, producció, transport, llei de seguretat ciutadana, de quina manera la regulació pot suposar un xoc amb la legislació de Madrid, que és el que penseu fer al respecte, perquè al final els que acabarem patint aquesta inseguretat som les persones i aquí aniria una mica la pregunta.
Sí, com ja he comentat abans, aquest és un tema, ho he fet expressament també, però sé que és un dels temes que més preocupa. Llavors, penseu que estem a l'inici d'aquest treball conjunt i, per tant, esclar que xocarem amb aquesta llei de seguretat ciutadana i competencialment farem el que podrem. Això està clar, a través de protocols, a través de mecanismes, el que passa que no podem concretar encara, perquè simplement hem començat amb una primera reunió de treball i ara seguirem. Per tant, els mecanismes els buscarem a través del departament i a més amb el diàleg amb tots vosaltres i sempre buscant un consens, sempre que hi hagi aquesta seguretat jurídica, sempre que no hi hagi inconvenients importants, sempre que tot sigui tirar endavant. Però, òbviament, la legislació és la que és, nosaltres tenim les competències que tenim i, per tant, en algun moment hi haurà algun xoc que, bé, doncs haurem d'establir, com deia, uns mecanismes, uns protocols per solucionar-ho. Quines opcions es plantegen? Mecanismes, protocols, són paraules molt ambigues. Volia saber si hi ha alguna proposta concreta, algun tipus de mecanisme en el que s'està pensant per portar a terme això, no tant termes tan ambiguos com protocols, mecanismes que... El que ens han dit de moment els juristes, que són els que analitzen les lleis, les que hi ha aquí, les que hi ha a nivell de l'Estat, i han dit que el transport és el tema més complicat que tenim aquí. Per tant, és un tema que nosaltres no podrem fer una legislació pròpia per estar regulant això, però sí que es podran fer, no li diguis protocol, digue-li instrucció, perquè quan un agent aturi, per exemple, la furgoneta que parlava abans, doncs hagi de passar diversos tràmits, és a dir, la trucada, no sé què, esperar que sigui un jutge al final el que digui doncs aquesta furgoneta és de tràfic o aquesta furgoneta és d'una associació canàbica que té els papers en regla, etc. Perquè ara el que està passant és que no és que hi hagi ningú a la presó per haver transportat plantes, però sí que hi ha gent en espera de judici. I a més no està gens clar tampoc, aquí en Bec, jo també no, segur que molts de vosaltres ho esteu, o alguns de vosaltres ho esteu en espera de judici, quan vosaltres us heu presentat voluntàriament a la policia i heu dit és que aquestes plantes són de l'associació, jo sóc el president o presidenta de l'associació, em dic tal, tinc aquest DNI. Per tant, de quina manera podem protegir unes coses que no estan, al nostre parer, mal fetes? I evidentment toparem amb la legislació espanyola i és així, i per molt que el senyor de Ciutadans, Magí, oi et dius? Que el Magí vulgui dir que sempre estem donant les culpes o no sé què, no estic donant cap culpa, però això és un fet i si ell tingués grup parlamentari a Madrid ho veuria també, que no és tan fàcil anar allà i probablement des d'Esquerra Republicana vam fer aquest pas i el vam plantejar malament i segur que ho vam fer així perquè un cop, no sé si va ser el Tardau, l'Alfred Bosch van sortir allà a dir volem regular el cànnabis a l'estat espanyol, de seguida ens van trucar des d'associacions d'aquí catalanes a dir ostres, abans de fer això poder hauríem d'haver parlat no sé què, no sé quantos, és que probablement teniu tota la raó, tampoc no us penseu que el Tardà i l'Alfred Bosch no havien parlat amb ningú, vull dir, també nosaltres ho tenim en els programes de les joventuts d'Esquerra des de fa molt temps, etc. Vull dir, no és que mai ens ho haguem plantejat i un dia s'hagin il·luminat per sortir allà, però és cert que es podia haver fet més ben fet, perquè si no, no hauríeu vingut des de les associacions. Està complicat i jo m'emplaço als juristes, jo soc més aviat de números i per tant ens hem d'enfiar de la gent també que hi ha experta en aquests temes i veure quin camí podem córrer perquè el transport estigui com a mínim protegit. No dic legalitzat, no sé què, ni perfectament ben fet, però com a mínim protegit. Si us sembla bé, perquè no ens hi estiguem tota la nit, farem tota la tanda de preguntes que us queden, vosaltres preneu nota de les preguntes que us pertoquin i fem la ronda de respostes finals. Ja et dono la paraula després i ja està.
Vale. Això, qualsevol persona que tingui ganes de fer-la personalment la pregunta que vagi venint cap aquí, que el cable és curt, i un cop acabeu vosaltres que us prefereixo, llegeixo jo les que queden i vosaltres responeu, sí? M'havies demanat. Tu, perdona. Si us aneu apropant em fareu fàcil la feina. Bé, jo volia saber, he escoltat a Begoña i a Alba, Alba se l'ha vist més clara amb les seves paraules, però Begoña, que al fi i a la cap hi ha moltes preguntes per al Partit Popular, però en realitat és Convergència i Unió qui està governant Catalunya, no he vist que tingui una posició molt clara sobre la legalització, la regulació o no. He vist moltes paraules innocues, molta paraula al fi i a la cap de polític professional, però jo voldria saber si Begoña Montalbán, com a representant de Convergència i Unió, o sigui, si Convergència i Unió està a favor de la legalització i la regulació i la llibertat de consum de la marihuana, sí o no? Gràcies. Aquí n'hi havia una altra. Bueno, según los estudios de cannabis en el Reuters del 2009 de la Unión Europea y la Global Commission de la ONU, las políticas de drogas generan muchos más problemas que las propias drogas. O sea, como decía el compañero, 0 muertes en toda la historia por consumir cannabis. Por el tráfico de cannabis en nuestro estado deben de haber cientos de muertes, por no miles. No me gustaría ser muy dramático, pero es algo, si no, amenazas, violencia y todo ese tipo de cosas. Aparte de creer que soy un represaliado político por las acciones que estamos llevando desde el asociacionismo, como también creo que se siente el compañero Martín, me gustaría desviar un poco más el tema, no hablar tanto de las asociaciones, sino preguntaros y exponeros algo que creo que desde todos los partidos políticos que estáis en la mesa podríais hacer algo a favor de nuestro movimiento. Que sería muy sencillo, que sería tan sencillo como pensar que la mayoría de multas que se imponen a los usuarios de cannabis, ya sea bien por tenencia, que significa un registro en la vía pública, una humillación en la vía pública. Nosotros en nuestra asociación tenemos personas a las cuales la Guardia Urbana de Barcelona le ha bajado los calzoncillos en plena carretera de Sants para quitarle 5 gramos de marihuana que llevaban en sus partes íntimas. Entonces, yo os pediría, ¿no?, que en aquellas alcaldías en las que estáis gobernando, o mismamente el CIU que tiene los Mossos d'Esquadra bajo su jurisprudencia, relajaréis un poco la mina 1/92 que le llaman a la Ley de Seguridad Ciudadana en los foros policiales, de todo el dinero que están sacando a los usuarios de cannabis, que en realidad no están cometiendo ningún tipo de delito. Y estaría muy bien que eso llegara alguna vez a una relajación. Y la pregunta concreta sería... Y la pregunta sería esa. ¿Qué medidas concretas tomaríais vosotros en los ayuntamientos en los que estáis gobernando, en las policías locales en las que estáis gobernando y en el caso de CIU, en la policía territorial que estáis gobernando? ¿Qué políticas vais a llevar a cabo para que los usuarios de cannabis dejen de ser represaliados? No solamente las asociaciones, que está muy bien, que las regulemos, el cultivo, el uso y tal, pero estamos hablando de los usuarios, o sea, las chavales de 18, de 20 años que están consumiendo cannabis en la calle porque no tienen dónde ir, o que simplemente lo están transportando de un lugar para otro y que sufren la represión del Estado con multas que, la verdad es que habría que estudiarse, de 300 euros, que hoy en día, tal como está la situación con la crisis económica, es bastante grave. Con la nueva... Bueno, això és molt greu, eh? Hola. Bueno, yo quería cambiar un poco de tema porque veo que se enfoca todo mucho en el tema de la salud pública, cuando yo creo que en realidad es un problema económico, que fue el motivo que provocó su prohibición en 1900, bueno, a principios del siglo XX. Una planta que llevaba unos cuantos milenios entre nosotros y que era muy útil, y hoy día creo que seguiría siendo muy útil, para poder vestirnos, para poder tener papel y para poder curar algunas enfermedades. El motivo por el que se prohibió, supongo que lo sabréis, pero fue por un choque de intereses entre la industria petroquímica, que fabricaba la fibra sintética,
y la industria papelera, que tenía bosques enteros a su disposición para poder fabricar la prensa amarilla, que fue la que provocó, pues eso, engañar a toda la población, cambiándole el nombre primero, porque la marihuana no existía, era cáñamo aquí, hemp, o cannabis en nombre científico. Entonces creo que estamos viviendo en un mundo de hipocresía que bajo una supuesta salud pública, que no es tal, porque si le preocuparan tanto la salud pública, vigilarían más qué nos están metiendo en la comida, el aire que respiramos o el agua que bebemos. Algú més? Agrair moltíssim a tots. Venguin. Sí, bona tarda. Primer una pregunta per Ciutadans. Volia saber si estan d'acord en la regulació o no i com la regulació serà autonòmica, volia saber si veuen clar que si aquesta regulació autonòmica acabem sent independents, al final serà una regulació estatal i no tindrem un conflicte amb la llei de ciutadania ni amb les lleis estatals. I després una altra pregunta per l'Alba, que deies que ets de números, no? Us heu plantejat fer algun impost que gravi les nostres activitats o que vagi relacionat amb el cannabis a partir d'aquesta regulació, o simplement és una regulació perquè veieu bé realment les nostres activitats, o voleu fer un exercici recaudatori? Val, ara sí, alguna... Venguin. Jo, hola, bones. Només una pregunta a tothom, dues preguntes molt ràpides i parlem de regulació, parlem de tot. M'agradaria que ens expliquéssiu a tots què vol dir això de regulació, quin és el procés, quan trigaria, o sigui, pregunta pràctica, que ens informeu, perquè estem parlant però ningú ens diu ni quant temps durarà, ni quants estarem, ni si són 3 mesos, ni si són 6, ni quantes reunions es faran. I després l'altra pregunta, un cop es reguli, si és que passa, què passarà amb tota la gent que té processos judicials oberts. Vale? Ja està, moltes gràcies. Alguna més? No us quedeu amb el tinter, no? N'hi havia alguna més per escrit per afegir-la. N'hi havia una que l'hem llançat abans però la diputada del PP tampoc no l'ha respost, així que aprofitem per dir-vos-la a vosaltres, i és que n'opineu que si finalment la llei de seguretat ciutadana tira endavant, la regulació no es pugui tirar i per tant el narcotràfic, les màfies segueixin el seu camí. Com veieu aquest tema? Pros i contres del projecte Rasquera, que ha passat, també ha aparegut com a pregunta. Y aquesta, mira. Con un escenario en el que el consumo de cannabis fuese legal y regulado, ¿pondríais penalización, y si es así, cuál, a aquellas personas que por un consumo diario o habitual condujesen un coche bajo los efectos de la marihuana? No en tinc cap més, espero no haver-me deixat cap pregunta vostra. Si ho he fet, ho sento. I ara ve la part més complicada. 3 minutets per Barba per intentar respondre tota la bateria de preguntes. Sé que serà molt complicat, però si no acabarem sopant aquí al museu i se'ns faria molt tard. Intentem concreció. Comencem amb el mateix ordre d'abans. Begoña? Miraré de contestar-ho tot i si alguna cosa no contesto, en tot cas en parlem després o us ho respondré a posteriori si me les feu arribar. A veure, una molt directa. A veure, legalització o regulació. M'has interpel·lat directament a mi, com a Begoña Montalbán, però jo soc representant d'un partit polític, Convergència Democràtica, el grup parlamentari Convergència i Unió, i per tant aquí jo defenso la posició del grup. És cert que nosaltres aquest debat no l'hem aprofundit i per tant el que jo pensi a nivell personal m'ho reservo, però sí que és cert que a nivell de grup parlamentari, de partit polític, no l'hem aprofundit. Sí que considerem que del res no podem passar al tot. Nosaltres ens agrada fer les coses bé i per tant ara estem per la regulació. Ho sento si tu voldries sentir unes altres paraules, però no criminalitzem, al contrari,
Nosaltres apel·lem a l'autoresponsabilitat, al consum responsable i per tant estem per això. Però ara mateix volem treballar una regulació ben feta, que jo crec que això ja serà un pas endavant i serà molt positiu. Les actuacions dels Mossos, bueno, a veure, tampoc jo ara, vull dir, tampoc no vull aprofundir en això, però crec que amb la regulació, i perdoneu que hi doni voltes, però realment és així. Jo crec que també serà un aspecte que això millorarà o ho podrem solucionar. Calendari, sí que a vegades dona la sensació que en el Parlament, i és cert, les tramitacions són molt lentes. Us he comentat abans, vam començar una primera reunió amb el Departament abans de les festes de Nadal i ara en breu tornarem a reprendre aquestes reunions de treball. Quan hi ha d'haver un consens no és fàcil. És més fàcil tirar pel dret quan tens una majoria absoluta, perquè així fas el que vols. Nosaltres som un partit de consens i a més ho saben els diputats, aquesta diputada que els parla és una diputada de consens i li agrada trobar consensos. Per tant, i el Departament està molt interessat, com històricament ha passat des que es va aprovar l'ús terapèutic del cànnabis, en què va ser per consens, busca el consens en tot moment. I a vegades això no és fàcil. I aquí hi haurà molt de serveis i moltes coses que haurem de treballar i debatre, i no només nosaltres, sinó que també amb les associacions i vosaltres, que en el nostre cas no hem tingut l'oportunitat de trobar-nos, però sí que us emplaço a si voleu venir al Parlament o si ens hem de trobar i tindre aquests contactes, doncs estem oberts a tot això. La llei de seguretat ciutadana, esclar, toparem, és normal i és el que dèiem abans, competencialment farem el que podrem. Però, i em reitero, escolteu, estem acostumats a treballar a contracorrent i per tant la voluntat és tirar aquesta regulació endavant i mirarem de que així sigui. No sé, he apuntat diverses coses. La conducció sota els efectes de la marihuana també, a veure, jo tampoc concebo que una persona condueixi sota els efectes de l'alcohol, per tant, consum responsable, autoresponsabilitat. I no sé si m'he deixat alguna cosa, en tot cas, després la responc o... Gràcies. Bueno, sobre relaxar la mesura dels Mossos. Bueno, jo diria que aquest és el problema de no haver-hi regulació. És a dir, jo no crec que els Mossos estiguin fent res il·legal pel fet d'aturar algú pels motius que sigui perquè va més pelut o menys, per tant ell tindria tots els números quasi segur, el noi que ha parlat abans, fent una mica de broma, però aturen a una persona i segurament no fan res il·legal quan estan posant aquesta multa, s'emparen en unes normes i en una legislació que hi ha en aquest moment. Per tant, si no fem una regulació on estiguem protegint l'autoconsum, que en realitat no el tenim marcat com il·legal, igual que l'autocultiu tampoc el tenim marcat com il·legal, el que passa que no està regulat, és aquest fet el que comporta problemes. Per tant, és un dels temes que hem d'abordar ara amb aquesta regulació. Sobre el tema de per què es va prohibir el cànnabis i tal, doncs la veritat és que no ho sabia, és interessant, el tema de petroquímica i la indústria paperera. Entenc que des del punt de vista de salut pública sí que s'està vigilant l'aire que respirem, el que mengem, etc. És a dir, hi ha moltíssimes coses a abordar en temes de salut pública i us en faríeu creus de les proves que s'han de passar per veterinaris a les indústries alimentàries, etc. Evidentment això no és perfecte per tothom, també d'uns anys cap ençà han sortit, per exemple, moltes empreses de cultiu ecològic, de menjar ecològic, que a més han sigut capaces d'autoregular-se, que és una de les coses que jo trobo important i que crec que hauria de passar en el tema de les associacions cannàbiques. Quan abans he dit que nosaltres som republicans i que per tant no creiem en una intervenció directa per part de les administracions en els afers més privats o més públics de les persones, el que estem dient una mica és això, és a dir, siguem capaços d'empoderar la gent perquè s'autoregulin ells, perquè vosaltres, mirant-vos
col·lectius, una associació amb l'altra, com que us interessa a tots fer les coses ben fetes, una mica l'autoregulació ve sola. I us està passant ara. Us està passant ara dins les vostres associacions i les federacions que teniu, les dues que teniu, si no vaig errada. Per tant, jo apostaria per una regulació que donés molt marge a la vostra pròpia autoregulació i penalització, evidentment, hi ha d'haver una penalització per aquells que no facin les coses ben fetes. Si això ho traslladéssim al món de l'empresa, hòstia, els empresaris estarien supercontents de no tenir la Hisenda tot el dia allà darrere tocant els pebrotets per un paper més, un paper menys, deixar una mica més treballar la gent. Ara, el que ho fes malament, els senyors que roben, els senyors que estafen i etc., doncs penalitzats. Aquest és un punt de vista que tenim des d'Esquerra Republicana. Sobre el tema de si ens hem plantejat algun impost. A veure, no ens l'hem plantejat en absolut, perquè aquest és un altre debat de la regulació que estem parlant en aquests moments. Estem parlant de fer la regulació de les associacions i els clubs, on no entrem a regularitzar cap mena de venda. No estem parlant de venda de la marihuana, estem parlant de dispensació i vosaltres sempre parleu en aquests termes. Sou un grup de gent que us agrupeu i dieu, vale, doncs en vez de tenir les meves plantes a la terrassa com té aquella senyora, doncs ens agrupem 10 persones, tenim les plantes en un local, ens agrupem 100 persones i allò, ens agrupem 1.000 persones i anem a Rasquera i sol·licitem uns camps. Per tant, no és aquest tema el que estem parlant. Si un dia, jo crec que faríem aquest primer pas i intentaríem fer-lo bé, si un dia ens plantegéssim, per què no, Barcelona és molt turística, muntar una mena d'estancs, digue-li com vulguis, de botigues regulades o a les farmàcies o el que sigui, i posar impost i tal, és un altre debat. I s'hauria de fer bé, perquè també comportaria coses. Ara bé, tot el que sigui acabar amb el tràfic il·legal, també perquè és una porta d'entrada a moltíssimes substàncies que són molt més perilloses que el cànnabis, doncs jo crec que està bé. Jo crec que està bé, perquè quan el jovent entrem a consumir, comencem pel cànnabis, continuem per altres coses, no sempre. Depèn d'on et porta la vida. Si podem tallar-ho al màxim possible, doncs estarà bé. El que passa que això és un altre debat completament diferent. Sobre el procés, quan trigarà? De fet, n'hem fet més de reunions, amb el departament. N'hem fet un parell, si no vaig errada. I ara han de venir a la Comissió de Salut a fer la presentació i nosaltres tindrem una proposta de resolució a punt per signar tots els partits, espero que la signin tots els partits, en la qual instem el govern a començar a fer aquesta regulació i a fer-nos la proposta de regulació en ferm. Aleshores, això és el que haurem de mirar, haurem de debatre també amb les associacions i haurem de veure si ens satisfà, si hem d'anar més enllà o si ens estem quedant curts, etc. Sobre la llei de seguretat ciutadana, si s'acaba aprovant, fatal, vull dir, fatal, no en aquest aspecte, sinó en molts d'altres, i ho he dit abans, forma part de la involució democràtica que estem patint a l'estat espanyol. I és una involució que no sembla que hi hagi cap ànim de revertir-se, sinó tot el contrari, d'endurir-se molt més. Per tant, oposició frontal, però nosaltres tenim, i no us enganyaré, vull dir, som Esquerra Republicana, tenim molt clar quin és el camí, el tenim clar des de fa molts anys i pensem que és una aposta real de futur per tenir un país molt millor per tothom. Molt millor per tothom. El problema que la noia del Partit Popular, l'Eva Garcia, deia que és vostre, deia, aquest és el vostre problema. Si no vaig errada, són bastants milers de persones que us heu declarat perquè formeu part d'associacions i per tant sou socis i heu donat el vostre nom i DNI com a consumidors habituals de cànnabis. Per tant, no estem parlant tampoc ni de 4 gats. Jo crec que s'ha d'abordar i crec que ens seria molt més fàcil abordar-ho des de Catalunya i amb unes lleis pròpies, perquè la societat catalana està bastant madura en aquest sentit. No em vull allargar perquè el Josep ja també vol intervenir. Pros i contres del projecte de Rasquera, què ha passat? Doncs la veritat és que ara m'enganxeu bastant, no sé, al limbo, no sé on, perquè realment no sé com ha acabat aquest tema, en tot cas em posaré en contacte perquè em diguin com s'ha acabat
i us ho farem saber i si hi ha alguna novetat també. Penalització per conduir vehicles sota els efectes del cànnabis? Doncs no ho sé. Segurament s'hauria de mirar una mica què diuen els experts del tema respecte a això. És a dir, aquí hi ha unes persones que han dit hosti, l'alcohol és nociu i no es pot conduir. Quan tu mires un medicament diu no conduzca bajo los efectos de este medicamento, etc etc. Aquí us vull dir que des de la Comissió de Salut del Parlament de Catalunya creiem que és important també que treballeu el tema científic i mèdic. I ho dic amb una raó, perquè us podríeu trobar en algun moment amb una oposició científica i una oposició del col·lectiu de metges respecte a certs aspectes de la regulació. Ho dic perquè ens ho trobem amb altres temes, com amb el tema de les teràpies naturals, per exemple. Doncs hi ha tot un col·lectiu que és molt gran, a més de terapeutes naturals, i un col·lectiu molt més enorme d'usuaris, d'una infinitat de teràpies naturals que diuen, ostres, regulem-ho perquè estem així com deixats de la mà de Déu. Tenim centres allà i anem i tot plegat, però estem tots, els professionals i els usuaris, com una mica amb un buit. Al mateix cas, hi ha oposició científica, oposició al col·lectiu mèdic. Per tant, hem de trobar la manera de protegir aquests metges que volen signar una recepta per una persona que està malalta i li volen receptar el consum de marihuana per disminuir dolor, el que sigui. Ja no hi entro amb això, hem de protegir aquests metges i a més això jo crec que us ho heu de treballar i em sembla que ja no he de dir res més. Moltes gràcies. Gràcies, Alba. Hi ha gent que té més preguntetes i per tant es van afegint. El que sí que faré és dir-ho jo ràpid per no allargar-nos molt més. Hi ha una persona que té ganes de saber la posició sobre la CUP, sobre el cànnabis, droga, medicina, ús lúdic. Per tant, li llancem al company de la CUP. Ens fan arribar una reflexió i és que es creu que els clubs no defensen l'autocultiu per l'autoconsum com s'hauria de fer. De fet, abans també s'ha parlat d'això dels usuaris, no tant de les associacions. Martín, a veure si aquí potser ens pots dir alguna cosa al final. En tot cas, també per part vostra, parlem molt de regulació, però també ens agradaria saber com a usuaris què en penseu de l'autoconsum, què en penseu de l'autocultiu. I si algú té alguna més, que no es quedi sense. El micro, si de cas, te'l passo al final, compi. Sí, un momento. Bueno, yo soy el hermano de los que abrió el primer grow shop y vendíamos semillas y yo defiendo el autocultivo para el autoconsumo, como ella bien dice, pero esto ha derivado con las asociaciones al autocultivo para el autotráfico. Estas asociaciones no hacen otra cosa que defender una cosa que ellos cultivan para venderla, no es dispensarla, como ellos dicen en su argot. Estás comprando. Yo acabo de ir en esta reunión a una asociación que tenemos aquí cerca a pillar, como yo bien diría, a comprar, pues 5 o 10 euros de hachís y he vuelto y he venido a fumar, ¿no? Y no defiendo ese modelo, yo defiendo otro modelo. Creo que es posible que podrían haber en vez de esas asociaciones como unas escuelas taller en las cuales pues el propio socio podría cultivarse sus plantas y podría ver cuál es el límite, todo sería transparente y tendría justamente las plantas que cada uno consume. Imagínate 15 lámparas, 15 socios. Así tendría que ser, no como mi primer grow, que fue el primer grow de España, que está en traspaso y va a cerrar. Cuando quieras. Mi primer grow shop, que está ahí en Calle del Carmen, fue el primer grow shop de España, está en traspaso por culpa de todo este sistema que se ha abierto de los clubs de autotráfico para el auto... Perdó. Nois. Ja. Nois. El debat paral·lel el fem al finalitzar el debat principal, us sembla? Em sap greu perquè per culpa del meu hipisme i de no voler deixar cap pregunta he obert aquí un subdebat, probablement no ho hauria d'haver fet, per tant continuem amb les preguntes que ja havíeu llançat abans. Bueno, vols afegir, Martín, alguna cosa?
Bueno, yo voy a responder en nombre de la FAC, Federación de Asociaciones de Personas Usuarias de Cannabis, que antes de crear ningún club en su seno llevaba años defendiendo la derogación de la Ley de Seguridad Ciudadana y defendiendo el autocultivo. Esta misma tarde, aquí mismo, acabo de decir que estamos por una regulación integral que se base en el derecho individual al cultivo para el uso propio. Y, por lo tanto, entendemos que cualquier regulación para ser realmente completa tiene que incluir todos esos aspectos. No luchamos únicamente por regular las actividades de los clubes. Los clubes han surgido como una solución improvisada frente a la imposibilidad de encontrar otros métodos de abastecimiento. En la práctica hay muchísima gente que no quiere o no sabe cultivar o no está en condiciones físicas o urbanísticas para cultivar. Entonces, nosotros defendemos que los clubes sociales de cannabis produzcan todo lo que se va a consumir en su seno y defendemos, por supuesto, el derecho a que quien quiera pues tenga otros métodos de abastecimiento. Entonces, la idea de la escuela taller me parece muy bien, la puedes poner en marcha. Si te sale muy bien, igual resulta que te salen un montón de imitadores y resulta que hemos creado un nuevo modelo, lo cual a mí me parecería fantástico. En nuestra asociación, oye, perdona, si quieres luego hablamos lo que quieras, pero déjame que termine la intervención. Vale, gracias. Entonces, en nuestras asociaciones intentamos formar a la gente, incluyendo temas relacionados con el cultivo. Se organizan en muchas de ellas talleres para el autocultivo. En nuestra asociación hemos llegado a regalar semillas a los miembros que quisieran cultivar en su casa para que sean más autónomos con respecto a la asociación, que al fin y al cabo es una entidad sin ánimo de lucro, pero estamos abiertos a cualquier tipo de propuesta. Y eso de la escuela taller, oye, pues suena muy interesante, adelante, yo te animo y igual me acabo apuntando, sin más. Gràcies, Martín. Continuem, Josep, quan vulgui. Sí, gràcies. Només comentar 3 o 4 coses de les que han sortit. Molt interessant la intervenció aquesta dels motius econòmics, els motius històrics de per què es va prohibir la marihuana, i en qualsevol cas dir una cosa dit al principi, que és que jo crec que hem de trencar aquest mur de la hipocresia social també al voltant de tot això, perquè és evident els efectes, ja ho heu dit, que té l'alcohol, els efectes negatius que té el tabac, els efectes que té sobre la salut pública la contaminació atmosfèrica i tantes altres substàncies que la gent pren cada dia sense que provoquin l'efecte de repressió policial, de persecució o de buit legal que té el cas del cannabis. I per tant, jo crec que és una qüestió, que és una batalla aquesta de fons a plantejar. El tema de les actuacions policials, també als ajuntaments i pel que fa als Mossos d'Esquadra. Jo crec que altra feina hauria de tenir la policia, altra feina hauria de tenir. Passen moltíssimes coses, no és un problema, evidentment, portar Maria a sobre, fumar un porro al carrer, no és un problema d'ordre públic, és un enfocament absolutament equivocat. No s'ha de veure com un problema d'ordre públic i, per tant, jo crec que les administracions públiques no han de convertir els espais públics en espais de repressió en aquest tipus de casos. Em sembla que és una cosa absurda i que les orientacions que s'haurien de donar no és a l'assetjament d'una persona que fuma un porro o una persona que va a un club, sinó que té moltes altres coses a fer la policia. Hi ha molts més altres problemes que no aquests. Amb el tema de la regulació i del Parlament, jo crec que és molt important, ho he dit abans, també la participació de les associacions, que és molt important que hi hagi un acord al voltant d'aquesta qüestió, però jo crec que no ens podem enganyar que els límits jurídics, els límits legals, amb el marc estatal que tenim, són els que són. Que aquí hem d'utilitzar tots els marges normatius que tenim, que quan no puguem aquests marges normatius amb el tema del transport, etc., hem de fer protocols. Però jo crec que les forces polítiques aquí presents, que podem compartir una determinada orientació, hauríem de portar aquesta qüestió també al Congrés dels Diputats. I jo crec que aquesta seria una qüestió i que ens hauríeu d'emplaçar
els que tenim representació política a Madrid, a que això ho portéssim allà. Jo crec que estaria bé que aquesta batalla la donéssim en paral·lel. L'acord per la regulació al Parlament de Catalunya i a la vegada la lluita contra la llei de seguretat ciutadana, però el plantejament de les alternatives per la no prohibició i per la regulació, que fóssim capaços de portar-ho al mateix temps al Congrés dels Diputats. El algodón es la fibra natural por excelencia. Antiguamente en el algodón no se utilizaba más el cáñamo. Lo curioso es la diferencia, para que veáis cómo funciona y cómo nos manejan y cómo dan la vuelta a todo. Pues es bastante ordinario. El algodón necesita fertilizantes, que los fabrican unos señores que van con corbatas, que subvencionan partidos políticos en los cuales tienen un gobierno. Ese mismo producto, que es el algodón, que está fertilizado, luego necesita unos pesticidas, que casualmente también lo hacen las mismas empresas que subvencionan partidos políticos, que hacen la misma película y que lo siguen haciendo liando. Casualmente existía una cosa que era el cáñamo, una gran fibra, que valía para hacer todo, desde un boli hasta un calzoncillo. Pero claro, había un problema, no generaba dinero. También tiene una cosa muy buena el cáñamo, que no necesitaba ni fertilizantes ni abonos. Esto aquí nos lleva a decir que, vosotros decir, en el tema, hay varios puntos, ¿no? Entonces, algunos muy graciosos. La pregunta es, si me fumo un porro me van a multar, ¿tú qué crees? La cuestión sería, ¿qué grado de porro necesitas para que te multe o no te multe? Nadie te dice que por una cerveza te van a multar, si no te pillan. Pero cada vez, si os dais cuenta, los que somos más antiguos, tenemos el carnet, antes era 0,8 y ahora baja a 0,4 en aire. Pues igualmente, con el porro hay un problema, porque si van por el palito, como tarda 2 días y pico en salir del huermo, o si estás en un local y sales, vas a dar positivo. ¿Qué pena que caer o qué pena te va a tocar? No lo sé. Es decir, sería absurdo, sería un político absurdo decirte ahora, voy a poner 300, 400 o 500. Habrá que sentarnos y hablarlo. ¿Con quién? Con los mismos que antes han regulado el tema del cáñamo. Pero bueno, poco a poco se van cambiando las cosas. Eso es el caso. El caso de Rasquera, para mí es un caso muy bueno el de Rasquera. ¿Por qué? Porque pone en jaque a la sociedad. La sociedad en sí necesita cambios. La forma de hacer un cambio es que todo el mundo se apunte a una asociación. Los que fumamos, que haya un listado. No pueden meter a todo el mundo en la cárcel. Cuando hay una gran manifestación, si la gente estuviera quieta y parada y no se rompiera nada, no pueden meterlos a todos. No hay efectivo para detener a todo el mundo. No todo el mundo puede ir directamente a la cárcel. Al final necesitamos que la unión de todos hagamos el cambio. Hace poco nos han preguntado que desde Ciudadanos estamos por la regularización. Estamos por la regularización, pero yo pienso que lo correcto sería ir directamente al Congreso de los Diputados y de ahí legislar para atrás. Y si no, ir directamente a Europa. Es decir, el Partido Popular que se acaba de ir, o estos partidos que están aquí, nosotros no, que no estamos, pero los que sí que están, desde Europa no segunda. Que de cada 10 leyes que os afectan, 8 vienen de Europa. 7, perdón. 3 vienen desde aquí, una es de España y 2 son de Cataluña. Pero es que la gran normativa viene por parte europea. Pues señores, centrémonos y luchemos contra ahí. Hay muchas opciones a nivel europeo. Luchemos por ahí. El caso español que hablaban antes es de orgullo que aquí desde el 64 se descriminalice el tema del consumo del cannabis y el gran trabajo que ha habido. Y ahí, por lo que se ha visto ahora mismo, ese gran pique entre el autoconsumo o las asociaciones, es que las dos variantes son correctas. ¿Que va a haber mafias? Claro que hay mafias, desde Marruecos hasta Holanda. Es decir, por supuesto, seguro que hay muchos señores que están exentados que tienen montado ese tipo de negocio. Y seguro que hay un tío que está traficando, seguro. Pero igual que pasaba con los videoclubs. Es decir, había gente que ponía videoclub normal y luego estaba Blockbuster. Es decir, que mafias hay en todos sitios. Es decir, no tenemos que preocuparnos. Es verdad, es decir, al final es eso, no hay que preocuparse, es decir, no tengamos miedo al avance. Lo correcto y lo bueno es que todos ahora tenemos un pensamiento hacia adelante y darnos cuenta de que el señor que está en su casa fumando un porro de María es igual de correcto que el que llega ese señor con corbata y se pone su whisky de Malta. Es lo mismo. Bajo esa máxima avancemos. Y yo desde mi partido político, el cual me han preguntado, ¿qué harán ustedes de los ayuntamientos? ¿Qué ustedes harán desde aquí? ¿Qué harían de allá? Yo no voy a engañarles, yo no voy a decirles ahora, pues nosotros les vamos a decir todo, vamos a intentar que uno lleve camisetas y vamos a hacer todo y vamos a ver que la Generalitat, todas las fibras que utiliza sean de cáñamo. No, porque se estaría engañando. Y creo que con su problemática llevan bastante tiempo ya siendo engañados y siendo minguneados. Pues intentamos votar a gente o estar al lado de algunos partidos como el nuestro, el cual desde el 2008 decíamos una cosa y no hemos variado. Con lo demás, yo no tengo nada más que decir. Muchas gracias.
Bé, ja estem acabant. Demaneu la nostra posició. La primera cosa, la persecució del cànnabis, una visió així de paradigma, és una persecució de la gent jove, és una persecució de la gent dissident i la persecució de les associacions de consum és una persecució de l'autogestió. El cànnabis és el símptoma. Suposo que és una qüestió que qüestiona el poder i això molesta. Igual que molesta les farmacèutiques que la marihuana sigui medicinal, per això no ho permetran fins que surti el Sativex i ho controlin. A curt termini, derogació de la sanció, evidentment, ens podríem plantejar alguna cosa que fos per menors d'edat, un noi i una noia que té 16 anys, que hi ha una actuació i ja és un programa educatiu perquè és una persona que per la seva història convindria que no, però amb majors d'edat, evidentment, derogació d'això. Despenalització de l'autoconsum, evidentment, això fer-ho ja. I així, a mig termini, demaneu què és la regulació? Un accés normalitzat de les persones al cànnabis, igual que hi ha amb l'alcohol. Això és el que voldríem. Que podem accedir amb llibertat i que podem accedir amb llibertat amb una informació que tingués la possibilitat de no tenir problemes i si tinguessin problemes relacionats amb qualsevol substància, alcohol, tabac, cànnabis o el que sigui, tinguéssim programes de tractament. I respecte a la regulació de les associacions, clar, una associació és un grup de persones que sense afany de lucre ens trobem per buscar una cosa que la societat no ens l'ofereix. Llavors, suposo que la regulació haurien de fomentar les associacions de veritat, no les macroempreses que s'estan muntant, algunes de les quals no són associacions. Llavors, les empreses han de tenir unes regulacions i les empreses hem de tenir una altra. I si s'exigeix moltes coses a les associacions, suposo que aquesta regulació serà especialment primmirada, no tant pensant en les associacions, sinó en la resta de persones, algunes persones que estaran molt a la white, doncs després podem aplicar aquest model amb altres substàncies. Estaria molt bé que si jo soc soci d'una associació tingui dret a un programa terapèutic si començo a tenir problemes amb això, però també estaria bé que si jo tinc un bar i guanyo diners amb això, que també al bar oferir un programa d'alcoholisme, no? Dic jo, no? Moltes gràcies, Marc, Alba, Josep, Magí i Carles per haver participat avui, per haver-nos escoltat, per haver dialogat amb nosaltres. Moltes gràcies a tots. Companyes i companys, demà a les 5 de la tarda a la plaça Sant Jaume el Sant Canuto continua i hem de defensar i hem de reivindicar els nostres drets.